El Consell ha aprovat l'acord per a la consecució del Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista, que té com a principals objectius la promoció d'un pacte polític, social, cultural, cívic i econòmic basat en la cohesió i la unitat per treure aquesta lluita de la confrontació partidista i política, trencar els murs que invisibilitzen la violència de gènere i masclista com un fenomen privat i domèstic per a socialitzar-ho com un conflicte polític i social que ens interpel·la a totes i tots com a societat, garantir una societat lliure i segura de violència de gènere i masclista que permeta denunciar col·lectivament i individualment en un marc de protecció i vida independent, feminitzar la societat amb valors tradicionalment associats a les dones per a aconseguir l'equilibri entre l'esfera pública i privada, reproductiva i productiva, la raó i les emocions com a base de relacions saludables i igualitaris entre dones i homes. La idea és que abans de l'estiu puguem tindre firmat aquest pacte que, com dic, convocarà a la societat valenciana en el seu conjunt per acabar amb aquest horror, amb aquesta violència contra les dones, amb aquest masclisme que mata a les dones. El Consell ha autoritzat a l'Advocacia General de la Generalitat per exercir l'acció popular en dos casos d'agressió masclista amb resultat de mort. Com saben, el passat 21 de febrer van ser trobades mortes Dolores en Gandia i Gloria Amparo en València. Els dos casos presuntament com a conseqüència de fets violents en l'àmbit de la violència de gènere.